Les inversions van fer previsió, van pressupostar en l'inici de l'any 1.570.000 euros i hem acabat l'any havent pagat o en procés de pago en aquest moment 2.779.000. És a dir, un percentatge molt superior a el que havíem previst, una quantitat. Per què? Perquè, com sabeu, ahir hem injectat de l'ordre de 900.000 euros i després alguns més de procedents dels remanents de tesoreria i després tots aquestes reduccions de gasto que vos han anat comptant, aquests ahorros, part d'ells, han passat a inversions.